Hola amigues y amics, vull donar-vos una bona notícia, i és que el proper 28 d'abril, en Aielo de Malferit, anem a tindre una presentació molt especial d'un llibre. És un llibre que hem escrit sobre Nino Bravo, i és molt especial, perquè a banda de que és sobre Nino Bravo, està pensat en els més menuts. Serà en el Palau, i al mateix temps hi haurà un concert de música en directe, de Nino Bravo, per supost. Així que vos esperem el proper 28 d'abril en el Palau. Más que el polvo del camino, más que el polvo.